Barcelona Passeig de Gràcia. Correspondència amb línies 2, 3 i 4 de metro i serveis regionals. Vilanova i la Geltrú. Próxima parada, Barcelona Passeig de Gràcia. Correspondencia con líneas 2, 3 y 4 de metro y servicios regionales.
ferrocarril. Línies 3 i 5 de metro. Serveis regionals, AVE i llarga distància. Vilanova i la Geltrú. Próxima parada, Barcelona Sant. Correspondencia con línea 1, líneas 3 y 5 de metro. Servicios regionales, AVE y larga distancia.